Tenia? Perquè l'altre dia 7-7. Bé. Allà amb l'àrea, ho sé. Deixa les argotxilles. Gata, no li heu de... Ai, te lo voli. I ara ja les... Qui no li viene? Arco, tot, eh? Molta eutànic. Ara corra, a veure, li queda corra. Veiro, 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 càmera. Va, pobre. Tampoc s'haurà dit.